la benvinguda al senyor Santiago Espot, que té aquest magnífic llibre que es diu Discursos a la Nació, de Catalunya Acció a Força Catalunya. Molt bona tarda i benvingut. Molt bona tarda. Què vol dir aquest títol, sisplau? Aquest títol vol dir justament el passar d'una organització com és Catalunya Acció, que és un projecte polític amb un objectiu innegociable, que és la independència de Catalunya, a una, la que ha de ser doncs, una força electoral amb un únic objectiu, la independència de Catalunya, de tots aquells catalans disposats a caminar darrere doncs, d'un únic estandard, com és la creació d'un estat català independent, i sobretot també per canalitzar doncs, el creixent clima independentista que s'està vivint al país, que naturalment de radical doncs, no en té res, és la moderació màxima, el voler ser amo a casa seva, el voler en definitiva disposar dels teus recursos i en definitiva de poder llegar a les futures generacions doncs, un país en condicions, que és el que desitja tota nació d'arreu del món. Diu, la nostra iniciativa té com a finalitat demostrar que l'estil polític que ha portat-nos a la Constitució del futur estat català ha de ser aquell que no defugi l'enfrontament institucional i polític amb Espanya i França. Naturalment, tots els processos de secessió comporten un enfrontament institucional i polític que l'han d'encapçalar una classe dirigent disposada a fer els sacrificis i els esforços i enfrontar-se amb aquelles situacions de tensió que comportarà doncs, aquest procés de secessió. No és una cosa que fa referència només a Catalunya. Tots els processos al llarg de la història han comportat diguem-ne, doncs, aquestes tensions, aquestes situacions dures, que les han de gestionar, naturalment, doncs, homes i dones d'una fermesa i d'una duresa de caràcter. Actualment, la classe política del país, doncs, és absent d'aquesta característica, no la té, no la gaudeix, i, per tant, doncs, s'ha de rellevar, doncs, aquesta classe política, per tant, de fer entrar l'independència al Parlament de Catalunya. Això és una cosa que al llarg de la història doncs, s'ha demostrat que no hi ha cap independència sota els acords de la música celestial i menys, naturalment, doncs, independències d'Espanya que a tot arreu doncs, on han deixat les seves colònies ho han fet després de deixar doncs, tot un reguerol doncs, de sang, d'exilis, d'execucions, etc etc etc. Molt bé, el senyor Espot ha sigut molt clar en la seva exposició, tenen, veuen aquesta tarda diferents perfils a la taula. Molt bona tarda, senyor Tibo. Bona tarda. Que està ja ficant-se del seu medicament. A mi no em pregunta res. No, li pregunto això. Ah, sobre l'aigua, no, jo em pensava que em preguntaria alguna cosa més interessant. No, és que vaig a presentar-lo a vostè i agafa el got per fer-se-li interessant i em dirà. No, però l'interessant no, ja sap que m'ha agafat infraganti. Què li ha semblat el discurs que ha fet el senyor Espot? Home, d'entrada... Estarà d'acord, no? Bastant amb ell. Home, d'entrada podríem matisar moltes coses. El tema de confrontació, jo, com el divorci, m'agradaria que fos de mutu acord. Crec que estem en civilitzacions i en ciutadanies. Crec que en processos de referèndums pots arribar a acords i no cal arribar a grans confrontaments en les democràcies, els nivells polítics que tenim ara madurs en democràcia. El referèndum és una eina que ara, per cert, sembla que s'aprovarà al Parlament de Catalunya i seria una eina molt important per veure la realitat i els sentiments d'aquest país, si en vol, com allà a Canadà, si en volem ja la independència o si la volem d'aquí 40, 50 o 70 anys. Però que tenim un procés, els catalans, de voler tindre la nostra forma de governar-nos i la nostra forma d'entendre el món, doncs això és evident des de fa bastants segles. Molt bé. Tenim damunt de la taula el tema. Ens agradaria, com sempre, que participessin. Recordin, 902-0272-99. TV Baixa, més el que vulgueu dir, al 50-88, amb tot el respecte, sisplau. I directament a la taula, carlos2004@terra.es. Avui ens preguntem, a partir d'aquesta fotografia del senyor Román, qui són realment els provocadors aquí a Catalunya? Los intolerantes. Los provocadores son los intolerantes. Porque ni una cosa ni la otra. O sea, a mí me choca mucho lo que ha dicho el señor Santiago Espot. Dice... Puedo estar en gran parte de acuerdo con lo que ha dicho, pero cuando dice cada uno en casa, en su casa, tiene que hacer lo que quiera hacer. Me parece muy pretencioso que alguien piense que un trozo de tierra puede ser suyo. O sea, empezando por ahí, yo creo que el mundo es de todos, de cada uno de los ciudadanos que cada uno nace y cae aquí, pues ha caído aquí. Me parece muy bien que uno quiera defender sus raíces, quiera defender su lengua, quiera defender una independencia. Porque yo puse una vez un ejemplo de este mismo programa, cuando uno quiere la independencia a lo mejor de los padres, es porque no está a gusto con los padres o porque piensa que siendo independiente va a vivir mejor que con ellos. No, si uno está a gusto en su casa no se va hasta los 50 años o hasta que la hereda y la palman los padres. ¿Sabes lo que te quiero decir? Por eso
El conflicto existe. ¿Existe por qué? Por lo que ha dicho el señor Tibo, porque ven el mundo, cada uno ve el mundo desde su perspectiva y con su prisma, con sus gafas, ¿no? Los catalanes ven el mundo de una manera, los españoles de otra. Pero a mí me hace mucha gracia cuando se oye, sobre todo en este programa, dicen, no, es que Cataluña no es España. No, cuidado, Cataluña es España, pero es que España es Cataluña, es Andalucía, es La Rioja, Navarra, País Vasco, Extremadura, Ceuta, Melilla, son todas y cada una de las comunidades autónomas que están reconocidas como sí. Eso es España. España sin esas comunidades no es nada, no significa nada. España es eso, la unión de todas esas comunidades. Cada comunidad tiene su bueno, su malo. En Cataluña es una comunidad rica, es una comunidad moderna, es una comunidad cosmopolita, una comunidad que tiene mar, que tiene acceso directo. ¿Pero es una colonia, con Diu y el señor Spot? Pero eso ya es cada... ¿Es una colonia o no? Bueno, ¿una colonia española? Hombre, pero si nos ponemos a tirar de historia, podemos llegar a que esto fue de los árabes 800 años. ¿Sabes lo que te quiero decir? O sea, si tiramos de historia, tenemos que basarnos en un proyecto de futuro, en decir, hostia, somos tantas comunidades, tenemos que convivir entre todos. O sea, a mí no me gusta lo que haces tú, pero no por eso voy a pedir la independencia, voy a ir, y que vamos a ir con pasaportes o DNI, no. Diga usted, yo soy catalán, no soy español, no. Lo mismo que los catalanes se consideran europeos, por esa regla de tres, se tienen que considerar españoles. Anem al telèfon, debat obert a Catalunya Opina i a la seva televisió, que és Canal Català. Vicenç de Sabadell, què tal? Bona tarda. Bona tarda, Carles. Què tal? La seva opinió, Vicenç. De la meva opinió és de que independència abans que espanyolisme, perquè Catalunya és Catalunya bastant abans de que aquesta cosa que em diuen Espanya fos Espanya. Això que quedi clar d'entrada. O sigui, quan Catalunya va començar a ser Catalunya, d'Espanya ningú la coneixia. Eren uns terrenys que hi havia en la península Ibèrica, que cadascú feia el que podia i tenia el que podia. Quan van aconseguir reunir tota una colla de territoris i comandats per unes persones que van veure que a Catalunya les coses els anaven molt bé, van dir, calla, això ens ho hem d'anexionar, vulguin o no vulguin. I des de llavors, des del 1492, doncs així estem. Perquè diuen que des del Felip V. No. Des del 1492 que la cosa va com va. Vicenç, una pregunta. Qui és més intransigent, l'independentista o l'espanyolista? L'espanyolista. Molt bé, gràcies per la seva trucada. Estem en directe, Canal Català, Catalunya Opina, la seva opinió ens interessa. Senyor Román. Sí, yo lo que quería primero centrar el debate, porque un poco a tenor de lo que ha dicho Carlos, yo quisiera hacer una distinción entre catalanes, nacionalistas e independentistas. Catalanes somos todos los que vivimos en Cataluña, somos ciudadanos catalanes, punto. Y ahí hay gente que es de una tendencia, de otra, pero todos somos catalanes. Ahora voy al nacionalismo. A la vegada, perdón, a la ahora, vegada ahora... sobretot espanyols. Perdona, discúlpame. No. Ahora sí, voy al nacionalismo. Ens definirà d'una manera. El otro día escuché unas declaraciones de Jordi Pujol, Jr., que decía que como buen nacionalista, todo nacionalista tiene una neurona independentista. Es decir, que por lo que yo veo, el nacionalismo es el primer paso hacia el independentismo. Yo quisiera citar a Albert Camus, que decía, amo demasiado a mi país para ser nacionalista. No decía ninguna estupidez. Como bien ha dicho también Carlos, y en eso estoy de acuerdo contigo, ningún grupo de ciudadanos puede tomar la iniciativa de monopolizar la ciudadanía de una parte del territorio nacional sin despojar, permíteme, a sus conciudadanos contra su voluntad, de su derecho a pertenecer plenamente al conjunto del país. No lo digo yo. Vostè... ¿Sabes quién lo dice? Veure, ¿Sabes quién lo dice? Si vostè... Stephen Dion, si que vostè... ese sabe bastante más que tú y que si yo vostè, en este si tema. Si vostè em planteja de que es fa un referèndum i es declara la independència, ho faig per una simulació, i vostè no se sent a gust aquí, se'n pot anar, això ja ho sap. Però si vostè se sent a gust igual, tenint la independència de Catalunya, sempre li he dit en referèndum i en les coses... El senyor Spot té la paraula. A veure, doncs el senyor Tibo ha dit que estava d'acord amb mi, però hi havia una qüestió que era l'enfrontament. No tergiverseu les paraules, perquè jo no he parlat d'enfrontament amb el sentit bèl·lic. Jo he parlat d'enfrontament institucional. Disculpeu. Disculpeu. D'acord, disculpeu. No tergiverseu les paraules, jo he parlat d'un enfrontament institucional i polític. D'això és el que he parlat. És a dir, no agafem, i aleshores els catalans els hi comencem a posar la por al cos amb unes coses que jo n'he dit. Parlo d'enfrontament institucional i polític.
Estem inclosos dins un sistema parlamentari occidental al qual les coses es decideixen amb la voluntat popular. I això ho diu aquí, eh? Correcte. El que vostè està dient en aquest moment. I el procés d'independència serà com a tot arreu. Exacte. Al final d'un combat dialèctic entre els partidaris del sí i els del no. Exacte. Aleshores, qui tingui més talent, qui tingui més coratge, qui tingui més intel·ligència i que s'hi sàpiga guanyar més el públic, aquell serà el que s'emportarà el gat a l'aigua. Espanya fa 100 anys era Cuba i ara no ho és. Espanya fa 150 anys era Mèxic, era Guatemala, etc. i ara és el que és. Per tant, Espanya és una entitat que canvia més que els alienígenes. És a dir, es va reduint paulatinament. Per tant, el dir que volem ser amos a casa nostra és una cosa que arreu del món tothom l'entén. Perquè aquest discurs que es fa d'universalisme, aquest és l'únic lloc del món on es fa. Perquè als Estats Units d'Amèrica, a l'Argentina, al Nepal o a Botswana, la gent vol ser amo a casa seva. I si no fos així, els estats tendirien a la Unió. I avui en dia veuríem com els suïssos volen ser alemanys, i els danesos volen ser, doncs, suecs, etc. Quan el món, el que està anant, és, fa 100 anys, hi havia 88 estats. I avui, a l'any 2009, hi ha 210 estats, amb noms com Nualu o Tuvalu, que no sabem si són marques de roba surfista o són estats. Molt bé. Doncs, aleshores, per tant, i només acabo, senyor Navarro, només amb una cosa. Camus era francès, i aleshores, naturalment, els francesos poden tenir la gràcia i poden tenir la tranquil·litat, doncs, de dir això. No hi ha cap escriptor, naturalment, que hagi estat sotmès que pugui manifestar, doncs, això. Està molt bé. Es presenta una tarda interessant. M'agrada quan hi ha convidats que es posen les seves idees d'aquesta forma, no? Tan clara, tan precisa com he llegit en aquest llibre. No m'ho he llegit tot, tinc que confessar-li, però he llegit certes parts que m'han agradat, perquè m'han agradat en el sentit que es posa clarament el seu estil per a aquest país que és Catalunya. Anem al telèfon. Pere, de Tarragona, què tal? Bona tarda. Noies, té la paraula vostè. Sí, jo el que volia, dos coses. Volia dir dos coses. En primer lloc, que la secessió, per a mi, sí, per a mucha gente, sí, és la transformació, sí, de ciutadans, sí, en estrangeros. Okay? Que diu, de conciudadanos en estrangeros. Això és un discurs dels anys 40. No, no, passem un discurs d'ara. Escúchame, esto es passem un discurs en el qual vostè entén... Tu me permites hablar, me permites vostè entén, hablar. Vostè, esto, primer principi, vostè este entén que Catalunya és un poble que té drets, té drets col·lectius? Ho entén això, vostè? Però tu me permites vostè hablar. Vostè ho entén, això? No me permites hablar. No, jo li pregunto. Una vez más, la intolerància està aquí, en la mesa. No, li pregunto. Jo li pregunto. Entén vostè que Catalunya és un poble? Tu me permites hablar. Però té la paraula, ell. Però és que m'agradaria que em contestés. Luego no vol contestar, no, això, no vol contestar. Jo que estoy diciendo, hablando de libros, nosaltres no som un poble. Hay un libro que se llama Extranjeros en su país. ¿Okay? Es un libro de Antonio Robles. Yo quiero que tú sepas, yo quiero que usted sepa, de que yo no quiero ser extranjero en mi país. Vale, mi es que país es este. Es que okay. Demà això, aquesta frase. Parte, otra, farem una pausa. Dicen... Farem una pausa i ara després tornem. El senyor Román diu, yo no quiero ser extranjero en mi país. Exacte. No està clar, eh? Hi ha molta gent que veu aquest programa, sisplau, demano, com sempre, la seva participació. Diu Jesús, ¿para qué elegir? Sigamos como ahora. Esquizofrenia. Eso sí, en cuanto pueda me largo de esta región de locos. I hi ha més, perquè tinc... Crec que és això el que em posa nerviós a mi, això que arribin aquí tants emails i tinc que estar fent això. Tu sabes por qué no duermes, porque te acuestas con el Señor, con la Virgen María del Espíritu Santo. Dales una patada y dormirán más ancho. Carlos, Joaquín, independència, independència, independència. Dos emails que realment, dos postures diferents. Atenció, fem una pausa, 5 minuts i després tornem. Recordin, 902-02-72-99. 5 minuts i tornem. I continuem parlant en aquest cas de la independència. El nacionalisme espanyol farà el que sigui necessari per evitar la independència de Catalunya. Per què a algunes persones li molesta la idea de la independència? Recordin en directe Canal Català i el Catalunya Opina. Ara, què passaria, senyor Espot? Li contestem, què passaria, senyor Espot? No passaria absolutament res. Jo vinc per part materna de família espanyola. I aleshores, els meus avantpassats, com avantpassats de molts catalans, van deixar aquelles terres perquè es fotien de gana, literalment. I van venir a Catalunya i aquí se'ls va donar l'oportunitat de treballar, guanyar-se la vida, fer-se homes i dones de profit, i tots aquells González, Martínez, Navarro, Pérez, que s'integren a Catalunya, faran com els espanyols a Amèrica, que van fotre fora els espanyols d'Amèrica, els fills,
dels espanyols integrats en aquelles terres. I a més aquí s'ha de dir una cosa, la gent vinguda d'altres terres peninsulars no ha hagut de patir aquelles expressions de perro catalán, habla en cristiano i totes aquestes coses. Polaco. I han vingut aquí amb dignitat. I aquí, aquesta terra, han agafat i s'han empaltat de l'esperit d'aquesta terra. I aquesta gent manté una fermesa i manté una dignitat a l'hora de defensar aquesta terra, que serà en la part capdalt del procés d'independència. Perquè a mi no hi ha cosa... Una de les coses que a mi particularment m'ha emocionat més en una conferència que vaig fer a Sant Boi de Llobregat, a la Casa d'Andalucía Lucio Sèneca, va ser quan una àvia de 68 anys, després de sentir la meva conferència, va agafar i va dir, vostè té raó, en castellà, en aquell castellà tancat d'Andalusia, diu, aquesta és la meva terra, diu, perquè els meus nets estan aquí, diu, i mis muertos los tengo aquí. Per tant, aquesta gent seran una gent capdalt, i aquest esperit, l'esperit d'aquesta gent, seran el que s'enfrontaran els colonitzadors que tenim a casa. Perquè el joc de cartes ens l'hem de repartir per molt que rigui el representant d'aquella senyora Díaz de Madrid. Un peide, doncs, la tal Díaz de Madrid. Doncs aleshores, entre altres coses, el joc de cartes ens el repartirem. Els González integrats faran fora els González que han vingut aquí amb l'esperit de dir esto es España, aquí s'habla l'espanyol i aquí doncs hem de ser tant si volem com si volem, com si no volem espanyols, i els Puig d'Angola Rosselló faran fora i neutralitzaran doncs els Puig d'Angoles botifles que els tenim. I que no m'estranya doncs que la imatge que produeix moltes vegades aquell català llagoter, aquell català que fa la gara-gara doncs, a l'amo, aquest català doncs, produeix moltes vegades doncs, diguem-ne, doncs, una sensació desagradable a la gent que ha vingut d'altres terres peninsulars i que tenen una dignitat, perquè, repeteixo, van agafar i li van donar un cop de porta al cacic. I val més una madrastra com és Catalunya que una mare desagraïda. Senyor Espot, UPyD seria un González que aniria fora dels que ha dit vostè? És que, a veure, jo repeteixo, aquestes sigles són d'una senyora que es passeja per Madrid. Vull dir, jo simplement és una senyora doncs, que va muntar, tinc entès, doncs, un partit i va assolir doncs, un escó. Com comprendrà, senyor Fuentes, la meva estratègia política i la nostra independència no vindrà condicionada, repeteixo. Ara me agafo una trucada i us dono la paraula. Sí, però ara us dono la paraula. Agafo una trucada i feia temps que no visitava un programa, aquest programa, un convidat amb aquesta, le torno a dir, Carlos, que saps? No, Carlos, saps que no. Amb aquesta precisió i amb aquesta valentia, amb les seves paraules... I correcció. Molt bé. José Luis, Catalunya té dret... José Luis, m'interessa aquesta resposta. Catalunya té dret a la independència? Al referèndum? La última cosa que... ¿Cataluña te dreta la independencia? ¿Y a un referéndum? No, vale. Con respecto a esta pregunta, ¿sí o no? Apoyo lo que dijo otro que ha intervenido anteriormente, y es que al dret de la soberanía, al dret de jure de determinación, resideix només al poble espanyol. Per tant, si volem una Espanya diferent, una Espanya amb Catalunya o una Espanya sense Catalunya, serà el poble espanyol el que tindrà que decidir si volem una Espanya o una altra Espanya. Perquè Espanya amb Catalunya i Espanya sense Catalunya seran dues Espanyes diferents. Ara, quedem amb això, José Luis, gràcies per la trucada. Hola, bona tarda. La seva opinió, Rosa? Pues la meva opinió és que tard o d'hora la tindrem la independència aquí a Catalunya, perquè cada cop s'hi va de cap aquí. I tot dones compte, oi, de que la gent va per aquí. A molta gent els sap greu, però és que ja estem tan explotats i estem tan cansats de tant Espanya, que tard o d'hora ens deslligarem d'això. I aquests senyors que estan a la taula i no els agrada se'n donaran compte que es va per aquí, perquè jo em moc amb molta joventut i no és independentista, però me'n dono compte. A les universitats la gent es mou molt. Està una mica mort, està callat, però sortirà tot això. I tot això gràcies a Espanya, que s'ha portat tan malament sempre en Catalunya. I tard o d'hora això es paga. Molt bé, gràcies per la seva trucada. Recordin, estem en directe, ens diuen que Espanya s'ha portat tan malament amb Catalunya. Això acabem d'escoltar en aquest moment. Senyor Román, després tindrà la paraula al Carlos. Sí, yo solo quería hacer dos apreciaciones. El comentario que ha hecho Santiago Espot es concluyente. Es concluyente porque además habla, como siempre hablan los radicales independentistas, digo radicales independentistas desde la exclusión. Es decir, vamos, unos se tendrán que ir, otros se quedarán.
Y yo veo que usted está hablando del resentimiento. No, señor, hay mucho resentimiento ahí, disculpe. ¿Qué no? Y del desprecio. ¿Y vos? Mire usted, Cataluña, ¿sabe cuál es el gran negocio de Cataluña? ¿Sabe cuál es? Mire, una de las cosas más interesantes de ser catalán es que somos españoles. Eso es lo más interesante. No. ¿Ok? Esa es la opinión de mucha gente. Hablar de forma excluyente genera este tipo de manifestaciones, este tipo de enfrentamientos, este tipo de empujones, golpes, agresiones, y eso es solo el primer paso de lo que en un momento ocurrió en Alemania en el 30 y tantos. ¿Y aquí? Que eran las juventudes hitlerianas. ¿Y aquí, Franco? Y de ahí salió la noche de los cristales rotos. Franco. Yo espero que los castellanoparlantes... catalanes, pero castellanoparlantes, sí, podamos ir por la calle sin la estrella, eso es una. Y respecto a lo que usted me dice, mire, sí, la independencia, o sí, sea, yo le puedo hablar desde mi realidad. Yo estaba viviendo en un estado libre asociado, como es Puerto Rico. Usted sabe, bueno, hasta hace poco se quería plantear un paso intermedio con el ELA, ¿de acuerdo? El Estado Libre Asociado. Usted sabe, el Partido Independentista en Puerto Rico, ¿sabe cuántos diputados tiene? Estos. Bueno. ¿Sabe por qué? Porque es que la idea, la corriente va a sumar, va a engrandecer, no a disminuir. Ahora en Puerto Rico el movimiento que hay, no, y lo sé, escúcheme. Es que hasta comparando. Escúcheme, estoy hablando compara... de lo que yo conozco. Usted está hablando de Entelequia, Cataluña que no existe. Que encara no me ha contestat. De una Cataluña... Que encara no me ha contestat davant de les cabres. De una Cataluña... Poble, Cataluña és un poble uno, contestem. No és un poble, és un montón de pueblos. Si em nega com a poble, què li he de dir a vostè? Un poble, ahí está el pueblo catalán, está ahí andaluz. No, hay pueblos, no, vos te nega como a poble y como a dreta autodeterminación. Vale. No, la promoción del independentismo hay que tener en cuenta, como decís vosotros, claro que hay un movimiento independentista promovido por el gobierno, que está promoviendo las asociaciones independentistas, el Correllengua, no, todo lo que sea eso, con país, el dinero mío y suyo. Sí. Mire, con el suyo hago usted lo que quiera. Y en la época de Franco no también, el, ¿no? Vale, no, de Franco, la Franco ya murió. Señor Tibo, señor Román, ahora le digo la palabra. No, ¿eh? Un moment, sisplau. Un email, Andrés, el nacionalismo es el sarampión de la humanidad, Einstein, entre paréntesis, y el nacionalismo se cura viajando. Saludos, Andrés. Gracias, Andrés. No, pues mira, está muy bien lo que acaba de decir el chavalete, el Andrés. Yo creo que bueno, primero yo dividiría lo que es la tierra, que es un pedazo de tierra, una porción de tierra dentro de un estado que se llama España, y lo que es el pueblo español, el sentimiento, digo, el pueblo catalán, el sentimiento del pueblo catalán. Puede ser, como bien se dice por aquí, puede ser desde el inmigrante que ha venido. También es muy interesante lo que ha dicho Santiago. O sea, hay catalanes que no son catalanes de aquí, que son de dos o tres generaciones, son más catalanes que los catalanes, más papistas que el Papa, son más, ¿sabes? Y que esos mismos son... También es verdad, lo mismo que eso, que dice, había catalanes que han sufrido, por supuesto, y no lo hemos vivido nosotros. Pero es que eso, por eso le dice luego el señor Román que si habla de resentimiento. Yo creo que esa época habría que dejarla ahí aparte. Los catalanes tienen derecho a la autodeterminación, a sí, decidir por sí solos. Claro. Sí. Pero como bien ha dicho el televidente que ha llamado, sí, también tiene derecho el pueblo español a decidir si quiere. O sea, habría que hacer dos referéndums. No, el del pueblo catalán, y si ese es aprobado con mayoría, hacer un referéndum con el resto de España. Lo que significa. Sí, hombre, claro, y eso es la democracia. Luchar por la libertad de un pueblo. Un pueblo no puede nada demandar. Estoy harto de escuchar, si le niegas a un pueblo la oportunidad de defenderse, le estás negando el derecho a la vida. Exacto. Pero es que si lo aplicamos al individuo, exactamente lo mismo. Pobre, si tú le niegas a un individuo pero el derecho sí a defenderse, que puede ser el inmigrar usted, o el estar en un país porque le ha tocado usted no estar acepta, o en una región... como el señor Román, que somos un pueblo y una nación. Yo lo ¿cómo acepto? No yo sí que lo acepto. ¿Vos lo acepta? En los que no lo aceptan son ustedes. Usted claro a que votar, lo acepto. A votar, yo acepto que usted se sienta catalán. Que en referéndum. Yo acepto que usted quiera ser independiente. Que yo acepto que usted una consulta, critique en referéndum. Claro que sí, por acepta supuesto. Que... Claro, porque eso es la libertad, eso es la democracia. Ahí me agrada, pero saber, ese es el problema. Aquí me agrada. Pero ahí está el problema. De ahí al señor es Román un problema no político, de libertad al política. Señor Román no, no es un problema de convivencia, ¿me entiendes? Es un problema de que no se hacen las cosas como claro, que se tienen que hacer. Y por eso se están enfrentando los pueblos, se están enfrentando los ciudadanos. Los andaluces, ¿cómo puede llamar el otro día un tío y decir que los castellanos son el cáncer de Cataluña? Pero ese tío, ¿desde dónde se ha caído? Ese es un descerebrado, ese es un intolerante, un incendiario. Es una
minoría. No, eso, pero es igual, pero esa minoría se hace escuchar y es la que perjudica al resto de ciudadanos catalanes que han acogido, como bien decía Santiago, cuando vinieron aquí, los acogieron. ¿Por qué ahora les reprochas que son el cáncer cuando levantaron Cataluña? Cataluña, si es hoy lo que es gracias en gran medida a toda esa inmigración que vino de Andalucía, de Extremadura y del resto de comunidades que levantaron Cataluña. Y no vinieron aquí por mira, nos vamos a Cataluña a bañar a la Barceloneta, no. Venimos aquí a buscarnos la comida, porque en nuestra tierra no tenemos esa oportunidad. Y como el mundo es muy grande y es de todos, que no tiene una puerta que dice, esta casa es mía, no, señor. El mundo es de todo. Yo voy a buscarme la vida donde quiera. Carlos, avui he vist al programa Sé lo que hiciste, que el volien de col·laborador al Joyas. Dic Joyas perquè així t'han anomenat a tu, per nosaltres és el Carlos Navarro. Patricia Conde, Ángel Martín, no. El Carlitos no se'n va d'aquest programa. Bueno, es cuestión de cero, sí. A veure. Vaig al telèfon i després li dono la paraula, senyor Espot. Anem cap a Barcelona, aquest primer. Rosa, què tal? Bona tarda. No, Roser, eh? Ai, Roser, perdoni. Digui. Sí. No, em fa gràcia perquè ens en farem cada dia, però cada dia ho tornem a escoltar i a veure, eh? Sé que hi ha molta gent enganxada amb aquest programa, ho sé. Sí. Digui la seva opinió. Miri, estic completament d'acord amb el senyor Santiago Espot. Completament, eh? Uh-huh. I una altra cosa, que no sé què han dit per aquí. Nosaltres no hem de preguntar res als espanyols. Som nosaltres que hem de dir el que volem. En el seu moment es farà un referèndum i serà el que voldrem els catalans. Només això. Molt bé, moltes gràcies per la seva trucada. Té la paraula el senyor Espot. Per què penses que és el que s'ha dit? S'ha dit per part d'un oient que ha trucat del Prat de Llobregat que aleshores ha amenaçat, dient doncs, que ens fotrien de pals i no sé quantes coses més. Jo el repto a dir, si ell és el primer valent, doncs que ens vol fotre un tret als independentistes. Aquí estem. Qui serà el primer en fer el tret? Qui serà el primer doncs, a obrir aquesta veda? Seran ells? Doncs apa, doncs aquí estem. Ja ens trobarem. Si van amb amenaces, ja ens trobarem. D'acord? Després una altra cosa. És una immoralitat absoluta el comparar el drama del poble jueu, del gueto de Varsovia, dels camps d'Auschwitz, i d'aquell drama, comparar-lo, vostè, amb la situació de la gent que avui està a Catalunya i que parla en castellà. És una immoralitat! És una joventut! Una immoralitat! És un insult al poble jueu. No, estic jo. I és un insult... Calli! Calli! Deixi'm parlar! Deixi'm parlar! Vostè parlarà després. Sí, la paraula, sí, perquè es veu que vostè no hi sent. No cregui. Bé, no. No, és que no tinc el to de l'esclau. Després li dono la paraula, senyor Roman. No tinc el to de l'esclau, d'acord? Bé, doncs aleshores, naturalment, perquè els senyors criden perquè se senten amos a casa seva, d'acord? Bé, doncs això és una immoralitat. Comparar aquestes situacions és immoral. Intel·lectualment és pornogràfic. Després, una altra cosa. Aquí les víctimes resulta que els independentistes ja anem caçant castellanoparlants cada dia. Jo me'ls menjo de 3 en 3. El senyor Navarro me l'he menjat ja abans d'entrar, perquè és castellanoparlant. Oi que sí, Navarro? Sí, però no te voy a decir por dónde has empezado. Oi que sí, Navarro? Oi que sí? No, això no, perquè els meus gustos, afortunadament, els tinc ben canalitzats. Tranquil, no et preocupis per això. Bé, aleshores, aquí ja es comença a fer la complicitat aquella de la maçoneria, el separatisme... O sigui, sona exactament igual que en ple franquisme. Però vostè creu que hi ha amos? I després, home, naturalment, els americans són amos a casa seva. A Catalunya hi ha amos? No, als Estats Units, els americans... Però a Catalunya? Catalunya és dels catalans. Catalunya és dels catalans. I català és tot aquell, naturalment, doncs que si vulguis sentir, home, naturalment... Però els espanyols no són els amos de Catalunya. Malauradament, ara, en aquests moments, estem sotmesos a una legislació espanyola. Per tant, la legislació espanyola és la que mana a Catalunya. Ens agradi o no ens agradi? És així. Hi ha gent, com som els independentistes, que lluitem, naturalment, per canviar això. Perdoni, senyor Fuentes. I després hi ha una altra cosa. Deia també el representant de la senyora Díaz. Diu, l'anècdota diu que resulta que els catalans, la major sort que tenim és espanyols. Hi ha un home, que era un home intel·ligent, perquè... Vale, ho explico ara perquè tinc que donar pas a la publicitat. El senyor Román després contestarà. Jo que vostès no marxaria, eh? 5 minuts i tornem, perquè aquí aquesta tarda hi ha debat intens i interessant. 5 minuts i tornem. I continuem, avui parlem d'independència, e-mails, Ramon diu... Hola, Carlos, independència, sí.
Hoy he llevado a mi hijo al médico, le tenían que hacer una ecografía en el hombro, me han dado hora para mediados de octubre. Esto podría ser la próxima pregunta para algún programa. ¿Qué pasa con las listas de espera? Ramón, guagafo, ¿eh, Ramón? Un día parlarem i si vols visitar Catalunya Opina, tinc molts emails, de veritat, eh? A veure, Josep Maria, què ens diu? Em fa por la independència, no pel que és, sinó per la colla de politiquillos que tenim. Però ens estan acorralant i crec que no quedarà més remei que la independència per poder tirar endavant. Més emails, Jordi. El pitjor nacionalisme és l'espanyol troglodita i cafre a la vegada d'intolerants. Carlitos, o naltros no ens veuen aixecar, naltros estaven ben drest tonto, tio. No sé. Debe ser per ti, claro, no me va a decir a mí. No sé, pero no lo entendía muy bien. No, es que parla, escriu un català, m'imagino que del Delta, no? Deu ser. I un altre. Antonio Badia diu, estic una mica cansat de sentir que els castellans han aixecat Catalunya. Que jo sàpigui, la gent quan emigra va a països que ja estan aixecats, que ja funcionen. La gent no emigra als països per aixecar-los, emigra als països que ja estan aixecats. Carlos, això va per tu. Catalunya, Catalunya... Por eso emigran, no es Catalunya, de Guatemala a Guatapeor, hombre. No tens càmera. Catalunya ja estava aixecada. Dos trucadetes i l'Igor. I després tindrà la paraula el senyor Espot, que l'he deixat a mitges. A veure, anem cap a Barcelona, crec. Neus, què tal? Bona tarda. Bona tarda, don Carlos. Què tal, senyora Neus? Té la paraula. Pues miri, jo l'altre dia també li vaig trucar sobre el mateix cas, que li vaig dir, se'n recordarà, que li vaig dir que després que tinguéssim la independència ja em podia morir. Sí. Se'n recorda? Sí, sí. Bueno, pues ara jo els diria a tots aquests castellans que tanta fòbia tenen a Catalunya, que per què estan aquí? Perquè tant que desitgen, tanta ràbia que ens tenen perquè, mira, que han tingut que suportar, inclús quan deien que no compressin coses de Catalunya i tot això. Què fan a Catalunya? Molt bé, ens quedem amb aquest interrogant i algun dia el posaré aquí a debat, senyora Neus. Què fan aquí a Catalunya els castellans? Ho farem un dia. Catalunya ha d'aconseguir la independència ja. Tinc 30 anys i vull viure la vida. Vull que m'entenguin quan demano un cafè amb llet. Vull que no em facin canviar de llengua constantment. Vull veure televisió en català. Vull pagar impostos per Catalunya i no per alimentar un desert com Andalusia. Vull carreteres gratuïtes. Vull ajuda. Soc funcionari. Diu, soc funcionari. I tinc un sou de 1.500 i m'entreuen 300. Vull aquests diners dins de Catalunya, seleccions esportives. I a qui no li agradi, ja sap on és la porta. Diu Alfons Carles 15. Senyor Espot, té la paraula. Bé, abans una oient ha parlat del referèndum, si es faria o no es faria. Naturalment, a nosaltres ens empararà el dret internacional, i aquell dret internacional és el dret que nosaltres hem de reconèixer i hem de recollir per tal de poder fer o un referèndum, naturalment, o una declaració unilateral d'independència per part de la cambra de representants, com és el Parlament de Catalunya. Per tant, nosaltres, en aquest cas, depenem fonamentalment de la nostra voluntat. Avui en dia, en ple segle XXI, hem vist com les fronteres europees s'han anat reestructurant d'est cap a oest, i aleshores no ha passat absolutament res, i l'únic subjecte que decideix sobre la seva independència és el subjecte que l'assoleix. El cas d'Eslovènia, el cas de Croàcia i tots aquests casos. És a dir, sempre ha estat així i així continuarà sent. Després, abans s'ha dit aquí que la gran sort que teníem els catalans era ser espanyols. Jo recordo una anècdota històrica d'un polític espanyol, andalús, que tenia molta gràcia per les seves coses, que era Cánovas del Castillo, i estaven discutint una nova Constitució espanyola a finals del segle XIX. I el primer article d'aquella Constitució havia de descriure qui eren els espanyols. I tots els especialistes estaven allà al voltant d'una taula i deien, són espanyoles, i no hi havia manera de sortir-se'n. I són espanyoles, i no hi havia manera, no? I finalment, quan ja portaven no sé quanta estona, que no sabien què diantre significava això de ser espanyol, Cánovas del Castillo, amb aquella causticitat andalusa, va dir, són espanyoles los que no pueden ser otra cosa. Per tant, això no és cap avantatge, això és una gepa, i això, diguem-ne, en definitiva, és una tara, el voler ser espanyol. Acabi, sisplau. Bé, i després, finalment, hi ha un altre gent que diu que jo pretenc convèncer segons qui de la taula. No. Jo no pretenc convèncer segons qui de la taula, ni molt menys. Jo el que pretenc és que els catalans puguin veure que l'independentisme es pot presentar d'una altra manera. Ni es pot presentar amb tintes racistes, ni es pot presentar, diguem-ne, d'una manera amb l'estil de l'Estret de Pit, ni demanant perdó contínuament per ser català. L'independentisme es pot presentar d'una manera contundent, dura,
perquè la vida, a la vida, amb tots els ordres, hi ha segons quines situacions que s'ha de ser dur. I això no vol dir que hàgim de treure les escopetes, sinó que s'ha de ser dur. I Catalunya, naturalment, arriba a una situació en què s'ha de ser. I, finalment, el productor del programa ens deia doncs, que els vots estaven dividits. Jo no tinc cap partit, és a dir, no tinc un partit com tinc un bolígraf. És a dir, Força Catalunya s'ha constituït i espera estar a la graella de sortida de les eleccions del 2010. I els vots estan dividits, sí, entre Convergència, Esquerra i l'abstenció. Més dividits del que ja estan, perquè hi ha molta gent de Convergència que és independentista i de l'abstenció és on n'hi ha més. Okay. Té la paraula. Simplemente tres puntos. Parece ser que el señor Espot suscribe lo de que ser español es una tara. Bueno, yo diría... Cánovas del Castillo va dir això. Ja està. Usted lo suscribe. No, lo que veo. Va dir Cánovas del Castillo va dir això perquè li ensenyo la història del Suprem. Pau Gasol, que és un català de pro, lo que dijo es de que ser español es una responsabilidad. Fíjese qué diferencia. Entonces, yo quería decir una cosa. En cuanto a actitudes radicales y las intolerancias y todo eso, yo no he aludido al pueblo judío. Lo que sí que he dicho es de que estas actitudes radicales son similares a las de las juventudes hitlerianas. Le guste o no le guste. En cuanto a la violencia, usted ha dicho que la violencia... Fals. Cállese. No em callo. Davant d'una ignomínia d'aquestes característiques, fals. La violència que usted dice, que quién va a ser el primero que tire el primer... Perquè això vostè a Alemanya no ho podria dir. No ho diria mai a Alemanya, això. Perquè el tancarien a la presó. Los independentistas con el primer disparo a Jiménez Los Santos. Eso fue el primer punto, ¿ok? El segundo, una minoría, claro. No van ser els independentistes. Los radicales independentistas. No, perdoni, Román. Un moment, senyor Tibo, no calli. Senyor Tibo, calli, sisplau. Però si és... No, calli, estic parlant. Per al·lusió. Estic parlant amb ell. Ah, bueno. No van ser els independentistes, eh? Van ser... Van ser radicals. Els radicals independentistes. Van ser radicals, eh? Radicals independentistes. Que quedi clar, eh? Que quedi clar. Gràcies, senyor Tibo. Gràcies, Carlos Navarro. Disculpin, tinc molts e-mails que no he pogut llegir, però intentaré llegir durant aquests dies. També moltes gràcies a vostè, senyor Juan José Román, recordem, responsable d'organització del comitè provincial del partit UPyD aquí a Barcelona, i especialment a vostè, senyor Santiago Espot, per la seva aportació en aquest programa. De veritat, moltes gràcies. Moltes gràcies. I posem punt i seguim.